La banda Santa Cecília de la nostra ciutat ha participat en l'últim partit de Lliga jugat en guany a Mestalla, un aconteixement acollit amb molt d'èxit pels membres de la banda. Per a la xicoteta història del València Club de Futbol quedarà que la banda de música Santa Cecília de la Societat Musical d'Algemesí va ser l'última de va actuar al camp de Mestalla esta temporada. El partit contra el Levante ha suposat que l'equip valencianista quede tercer classificat de la Lliga Espanyola i es classifique un any més per a disputar la Lliga de Campions. Entre les peces musicals que van interpretar els músics algemesinencs estaven La Primitiva, La Gartejilla, València i, com no, l'himne del club, Amunt València. La banda de la ciutat desplaçà un total de 80 músics i va actuar al principi del partit i durant el descans. Al capdavant de l'expedició estaven l'alcalde d'Algemesí, Jean Ramon García, i el president de l'entitat, Ximo Borràs. La primera autoritat local va fer entrega d'una escultura de la Moixeranga al president del València, Manuel Llorente, i implicar també el club més internacional de la comunitat valenciana en l'esforç d'aconseguir el títol de Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO per a la processó de la Mare de Déu de la Salut.